damunt i això d'aquí s'obre una mica. S'agafa la punta aquesta d'aquí i es col·loca aquí dintre i s'apreta. I un cop ho tenim així, hem d'agafar el tercer, obrir això d'aquí una mica i entrar-ho dintre. Vale, i queda així. I ara ve el pas més difícil, que s'ha d'obrir aquest d'aquí i entrar el verd aquí dintre. Ara apretes una miqueta. I ja queda el triangle. I està en vèrtex fet.